Segons el CSIF, l'economia submergida representa un volum de més de 60.000 milions d'euros cada any i els agents tributaris que lluiten contra aquest problema no tenen mitjans suficients per fer la seva feina en condicions. A més, des del sindicat assenyalen que el 80% dels recursos de l'agència tributària estan dirigits a perseguir petites i mitjanes empreses i també els petits contribuents, però no, com dèiem, les grans fortunes ni les grans empreses. El 80% de la labor que desempeñan los funcionarios y los empleados públicos de la agencia tributaria es contra las pymes y contra los asalariados, que desde CSIF no podemos menos que decir que evidentemente contra ese fraude hay que seguir luchando, pero también reclamamos que se luche contra las grandes empresas, las grandes fortunas.